El circuit del Serral de la Verdolaga de Castellbisbal va ser l'escenari de la segona prova de la temporada de la Copa de Catalunya de Resistència Off-Road. La carrera, que es disputava de nit, arribava a la seva 6ª edició. Organitzada per l'escuderia Potarrojos Competició, la cursa va aplegar més d'una vintena d'equips i més de 40 pilots que s'havien de rellevar durant les 4 hores de durada de la cursa. Els participants estaven distribuïts en dues categories: la classe 1, reservada per vehicles de fins a 1.600 centímetres cúbics, i la classe 2, per vehicles de fins a 2.000 centímetres cúbics. Després de les verificacions administratives i tècniques i els entrenaments, passades les 11 de la nit, es va donar la sortida a la prova de resistència, que es va allargar durant 4 hores. El triomf va ser per Jesús Jiménez, Francesc Trota i Joel Guerrero, que amb un Seat Ibiza van completar 259 voltes al traçat. Bueno, al inicio, pues saliendo delante, teníamos claro que queríamos atacar de un principio para coger rápido una vuelta a los contrincantes. Ha ido bien hasta las 2 horas y media, que hemos tenido un problema con un amortiguador. Pensábamos que era un problema de palier delantero, pero al final aquí en los boxes hemos visto que era una goma de un fuelle y un amortiguador. Hemos intentado, bueno, hemos salido, hemos rodado, hemos ido dando vueltas, viendo a ver qué hacían los contrincantes, ¿vale? Y al ver que en las últimas vueltas podíamos estar en la primera posición, hemos mirado a atacar y ha salido bien. Bé, des del meu punt de vista, la veritat és que avui ens ha acompanyat una mica la sort. El plantejament era sortir i tirar, així ho han fet. Llavors hem tingut 2 safety cars que justament han entrat darrere nostre i això ens ha permès guanyar dos voltes en aquestes ocasions als nostres contrincants, anàvem primers a 2 voltes, llavors hem tingut els problemes una mica mecànics, hem anat al darrere, hem vist que podíem tirar, hem apretat i al final a l'última volta doncs, hem aconseguit la primera posició. Dos primeres posicions de 2 carreres, líders del campionat. Per desgràcia per amb ells, els nostres rivals més perillosos han tingut problemes a les 2 curses i la veritat que en aquests moments el campionat molt ben encarat i molt bé, molt contents. Els guanyadors, que es van adjudicar també la classe 2, van mantenir una aferrissada lluita amb el Volkswagen Golf de Javier Layunta i Jaume Pujol, els que van poder avançar a poques voltes per al final amb un avantatge de 32 segons respecte als segons classificats. Hem començat la carrera marcat el company la volta ràpida, però com que resulta que no havíem corregut, hem sortit a la 11ª o 12ª posició. Hem tractat d'anar avançant a la gent i de més, hem fet els canvis, els hem allargat tot el que hem pogut i fins pràcticament a 1 hora del final, que ja anàvem molt tocats de la part esquerra i hem aguantat com hem pogut i molt contents, tenint en compte que el cotxe va totalment de sèrie, doncs estem molt contents. Res, intentar mantenir un bon ritme, sense cuidar la mecànica, i això, molt contents perquè portem un cotxe totalment peces de carrer, sense cap tipus de preparació, i estar aquí al costat de la gent que porta unes bones màquines, doncs res, molt content. Javier Layunta i Jaume Pujol van aconseguir mantenir el segon lloc, tot i els intents per superar-los d'un altre Volkswagen Golf, el d'Ignacio i Tomàs Alonso, que acabarien finalment en 3ª posició, a poc més d'1 segon, i havent completat també 259 voltes al circuit. Entre els vehicles de la classe 1, el primer classificat va ser el Citroën Saxo de Miquel Ferrer i Roger Alancín, quarts a la general amb 228 voltes en total. El segon lloc va ser per Antoni Ibáñez i Joel Figuerola, 6ens a la general, també amb Citroën Saxo. La 3ª posició la va ocupar Jorge Baena i Josep Soler, amb idèntica muntura, que van ser 7ens a la general de la jornada. La propera prova de la Copa de Catalunya de Resistència es disputarà al Guaire a l'octubre.